Benvinguts i benvingudes a l'espai informatiu de Sueca Televisió. Avui és dijous 25 de maig. Sumari, comencem. En clau electoral es fem ressò de la campanya per al 28 de maig. Aquesta informació ve regulada tot tenint en compte els criteris de proporcionalitat estipulats per la Junta Electoral de Sona. Joan Fuster i Josep Iborra, dos dietaris cara a cara, és el títol de la taula rodona que va tindre lloc a l'espai Joan Fuster el passat divendres. I comencem, com tots els informatius de cara a les eleccions municipals del 28 de maig, fent-nos ressò de la campanya electoral dels diferents partits polítics. Aquesta informació ve regulada per els temps marcats per la Junta Electoral de Sona. Sota el lema Estem amb tu, la formació Contigo va celebrar ahir a la Casa de la Cultura el seu acte central de campanya. En primer lloc va intervenir Fernando Marín, número 3 de la llista. Després, el candidat a la presidència de la Generalitat Valenciana de la formació, José Enrique Aguar. I per acabar, el torn de parlaments, Carlos Ramírez, candidat a l'alcaldia per Contigo, qui va demanar el vot i el suport a totes les persones allí presents. Jo crec que és un moment determinant per a la nostra ciutat, un moment que jo crec que hem de prendre una decisió de continuar avançant o quedar-nos estancats. Jo crec que Contigo és un partit independent, un partit que no té un color polític, que poden votar-los tots els suecans, suecanes, gent del Perelló i gent del Mareny, i jo crec que són persones que estem en el carrer, que anem a d'alguna forma atendre personalitzadament a la gent, que anem al costat de la gent. La meva candidatura coneix els problemes del carrer, gent verge totalment en política, i jo crec que és una oportunitat única per a poder en els nostres vots conformar un pacte que continuï tirant la nostra societat endavant. Per això, evidentment, demano el vot per a la meva candidatura i jo com a candidat a l'alcaldia. Ramírez va explicar què és allò que anava a defensar en el que queda de campanya i en cas d'assolir l'alcaldia. Conforme ha fet en aquesta campanya electoral, des de la primera entrevista en Sueca Televisió, passant per el debat i continuant en aquesta campanya que ha fet a nivell personalitzat en tots els col·lectius de la nostra ciutat, jo no puc prometre res que no pugui complir. Anem a veure, jo duc 25 anys en política, sóc una persona sensata, coherent i amb responsabilitat per a prometre coses que avui són inviables. Jo no puc compartir aquells que agarren un paper i es fiquen a llegir en contra de 101 dàlmates, 101 propostes. Anem a veure, jo crec que tenen que ser realistes, els ajuntaments tenen el poder econòmic que tenen i tenen que prioritzar en tindre una ciutat bàsica en la neteja, en espais infantils, instal·lacions deportives, instal·lacions culturals, bones platges i poc més, anem a veure. I, des de luego, una gestió com a alcalde institucional de cara a les administracions públiques, tant de la Conselleria com les de l'Estat espanyol, per a reclamar aquestes infraestructures que ens falten, que són pues, un xicotet hospital i una sèrie d'infraestructures tan educatives, socials i culturals i sanitàries i deportives. Jo crec que baixi aquesta premissa, quan vas per la veritat per davant, la gent ho entén i te respon. Per finalitzar l'acte foren cridades totes les persones que formen part de la candidatura de la formació a Sueca. La formació Ciudadanos es troba ultimant detalls per a aquesta recta final de campanya. Nosaltres ens vam apropar fins a la seva seu, situada a l'antiga ferreteria Pujol del carrer València número 7. Allí, afiliades al partit i persones que van a la candidatura estaven acabant d'omplir sobres amb les paperetes per a les votacions del pròxim diumenge 28 de maig. Estem treballant a muntó, però no estem treballant a muntó sols aquests 15 dies, estem treballant a muntó des de fa 4 anys. Cèlia ha estat ahí sempre, sempre que la gent la para, sempre li pregunta, sempre ha estat ahí. I en això estem treballant a muntó, estem anant casa per casa. L'únic que passa és que no podem acudir a tots, però acudirem, perquè està plovent i està, però acudirem. I convidar-vos a tots que si no podem passar casa per casa i voleu passar per ací, ací vos atendrem. I estarem ací per vosaltres i per vosaltres. Perquè al fi i al cap la gent el que ens demana, anant casa per casa, són els problemes que habitualment tenim tots. Tots, no ens demanen grans coses, sinó que ens demanen aquestes coses.
Òscar també va fer una crida a la ciutadania perquè acudira divendres al seu tancament de campanya i per a que diumenge votara la formació. Per a este divendres tenim l'acte de finançació de campanya, que és en el pavelló cobert, a partir de les 9. Entonces, convidar-vos a tots, que hi tenim DJs i tenim una xicoteta festeta, i res, i demanar-vos el vot i que confieu en vosaltres, que confieu en Cèlia, i farem les coses diferents, perquè nosaltres som gent diferent. I res, vos esperem i confiem en vosaltres este diumenge. Gràcies per tot. I seguim amb més coses. El passat divendres va tindre lloc a l'espai Joan Fuster una taula rodona amb el títol Joan Fuster i Josep Iborra, dos dietaris cara a cara. Joan Fuster i Josep Iborra, dos dietaristes cara a cara, és el títol de la taula rodona que va tindre lloc a l'espai Joan Fuster el passat divendres. Van participar Vicent Flor, director de l'institució Alfons el Magnànim, Enric Iborra, escriptor i crític literari, i Salvador Ortells, director de l'espai Joan Fuster. Allí es va fer un comentari comparat dels dos dietaris, dues obres fonamentals de la literatura catalana de la segona meitat del segle passat. El diari 1952-1960 de Joan Fuster, publicat l'any 1969, i el diari 1965-1977 de Josep Iborra. Són dues obres que presenten algunes semblances i diferències profundes. Són dues obres, dos dietaris, que es caracteritzen per jugar en una gran varietat de referències culturals, literàries, musicals, artístiques, amb una fonda voluntat, diríem, assagística. Només que el dietari de Josep Iborra és un dietari pòstum, és a dir, ell no el va poder reelaborar, no el va publicar en vida, com sí que va fer Fuster, i des d'aquest punt de vista es pot considerar un diari íntim. Fuster rebutjava l'expressió de la intimitat, deia que la intimitat, per definició, és el que no es diu, el que callem. En el diari de Josep Iborra, en canvi, jo crec que sí que es pot qualificar com a diari íntim perquè té moltes pàgines dedicades a la interrogació i a l'anàlisi del propi jo, de la seva situació personal, que s'enllaça amb l'experiència de la literatura i les idees. Josep Fuster és un dels millors escriptors en llengua catalana, junta a Josep Pla, un dietarisme fantàstic. Iborra és un dietarisme més desconegut i per això el Magnànim hem fet una aposta, un autor valencià que no s'havia editat el dietari, un dietari en el que mostra molt la seva erudició, la capacitat de coneixement de món de la música, de la cultura, de la crítica, i crec que era important conèixer un escriptor que va fer un paper molt important en aquest sentit. No? Són dietarismes diferents, jo crec que la prosa de Fuster excel·lia en una prosa, era més reeixida en un sentit, més literària, però les reflexions d'Iborra, que probablement no van ser escrites per a ser publicades, també donen una densitat de que tenim una cultura amb gent molt preparada i que valia la pena. I l'Institució Alfons el Magnànim, com a editorial pública, podia editar un dietari d'aquesta qualitat com el d'Iborra. Aquesta taula rodona tancava oficialment els actes amb motiu del centenari del naixement de Joan Fuster. Les persones majors de 65 anys poden apuntar-se a una jornada formativa per aprendre a relacionar-se amb l'administració pública i la banca a través del seu mòbil. Es tracta d'un taller per a persones residents a Sueca que estava previst per a demà divendres, però que finalment ha estat ajornat per al dimarts 13 de juny. La jornada tindrà lloc a la ludoteca municipal al carrer Cronista Rivera. Poden inscriure's telefonant al 96 170 0050, a les extensions que apareixen a les seues pantalles i també al departament d'ADL de l'Ajuntament de Sueca. Hem tingut una treva de precipitació, ja que dijous el dia ha començat amb sol i horatge estable, però aquesta vesprada està tornant l'aire fred que afavorirà la formació de tempestes a la costa. Demà divendres plourà de nou. Aquestes pluges no seran tan intenses, però de cara a la nit i matinada del dissabte tornaran a ser moderades. Temperatures estables durant el que queda de setmana, màximes de 21 graus i mínimes que no baixaran dels 17 graus. I el cap de setmana torna la pluja. Horatge insegur i variable amb possibilitat de ruixats i tronades tant dissabte com diumenge. We'll be right back.
Sueca ha posat en marxa una iniciativa per censar els nius d'orenetes que habiten a la nostra zona durant els mesos càlids. Les orenetes són ocells migratoris que arriben al territori valencià durant aquesta època de l'any i juguen un paper essencial en el control de la població de mosques i mosquits. Cada oreneta és capaç de consumir fins a 850 mosques o mosquits al dia, el que es tradueix en 310.250 insectes a l'any. Aquesta capacitat de depredació en massa fa que les orenetes siguin excel·lents aliades en la lluita contra aquests insectes molestos i potencialment perillosos per a la salut pública. Els nius d'orenetes estan protegits per llei i es consideren una espècie d'interès especial per la seva funció ecològica. Amb l'objectiu de protegir-los i conèixer millor la seva distribució, s'ha iniciat aquesta campanya per censar els nius presents a la localitat. Per facilitar aquest procés, s'està confeccionant un mapa detallat amb la localització exacta de cada niu. Es demana a tota la ciutadania que col·labore amb aquesta iniciativa i comunique l'existència d'algun niu d'orenetes que coneguen. Les persones interessades a col·laborar poden enviar la ubicació exacta del niu a l'adreça de correu electrònic mediambient@sueca.es o telefonar a l'Ajuntament de Sueca per proporcionar aquesta informació. Amb aquesta acció es pretén recopilar dades exhaustives sobre els nius a fi de desenvolupar estratègies de conservació i protecció més efectives per a aquestes espècies migratòries. Si teniu coneixement de l'existència d'un niu d'orenetes, no dubteu a contactar amb les autoritats locals. La vostra col·laboració és fonamental per a la conservació d'aquestes espècies i per mantenir l'equilibri natural a Sueca. I fins ací la informació local d'avui. A continuació els deixarem en l'entrevista del Vuit Toca, que ens toca parlar amb dos germanes i gimnastes, Giselle i Cora, de gimnàstica rítmica. Nosaltres tornarem demà a la mateixa hora. Gràcies per estar ahí i adeu.